Dia. Bon dia. Doctor, de seguida anirem als criteris que vostès han valorat per fer aquesta marxa enrere. Deixi'm senzillament aterrar-li el que deien ara els empresaris del sector. Aquest cop de timó el consideren un error de gestió i que algú hauria d'assumir-ne responsabilitats. Això algú s'ho ha plantejat a la conselleria i a l'ICS? No, la veritat no ho hem plantejat i reconec que pot ser una situació en la que d'alguna manera des del que és pròpiament la decisió i la maduració de la decisió nosaltres haguem pogut cometre algun error. La nostra intenció sempre ha estat la d'obrir i en aquests moments el que fem és congelar aquesta mesura per una raó molt senzilla, per la raó que els indicadors en aquests últims dies, i ja vaig anunciar-ho el dijous passat, estan pujant, ahir, avui, seguiran pujant durant aquesta setmana. No és el millor moment, precisament, ara per prendre aquesta mesura i per obrir, perquè potser d'aquí 15 dies, 3 setmanes, hem de prendre un altre tipus de decisió i també obertura i possible tancament tampoc tenia en aquests moments un sentit. Clar, doctor, el que segurament es pregunta molta gent és si les coses anaven així. Li dic perquè jo recordo quan vostè i jo vam parlar, jo crec que deu fer potser fa un mes, perquè el temps passa molt ràpid, jo recordo que li vaig preguntar què és el que primer obriria si pogués o relaxaria, no? I em va parlar del món de la cultura, això s'ha fet, i em va parlar de l'oci nocturn, no? Dient, escolti'm, qui es pensi que no hi ha oci nocturn perquè les coses no estan obertes, s'equivoca. Per tant, potser millor obrir molt ben regulat. Fa 48 hores... Quina diferència hi havia amb la decisió que prenen vostès ahir la nit? És a dir, per què hi ha hagut aquest endavant i enrere, doctor? No, des d'aquest punt de vista, fa 48 hores es pren una decisió en el Procicat, una decisió que es ve treballant des de fa temps. Vostè mateixa ho ha dit, i jo tinc aquesta sensibilitat de la necessitat d'obrir món de la cultura, que està obert, que en aquests moments està no obert al 100%, però evidentment amb uns criteris que faciliten molt més l'obertura de teatres, d'altres talls d'espectacle. De fet, la mesura de l'oci nocturn, també hem de dir-ho molt clar, potser segurament alguna manera de transmetre, i aquí podem ser nosaltres mateixos els primers que no ho hem fet del tot bé, no és obrir estrictament discoteques, perquè no anàvem a obrir discoteques, això sí que ho vam explicar, sinó que és el fet d'oferir la possibilitat que aquestes sales es converteixin en, precisament, sales de concerts, entorn molt més de cultura. És cert que una bona part dels empresaris i de les sales han comentat que això dificulta la seva viabilitat, però des d'aquest punt de vista nosaltres seguim sent conscients, i jo soc molt conscient que aquesta assignatura de l'oci nocturn la tenim pendent i que l'haurem de redreçar tan bon punt puguem. També mirem quina és la situació en l'entorn europeu, i això també ho vaig estar explicant el dijous passat i el dimarts passat igualment, és a dir, en quina situació en aquests moments ens trobem a territoris d'Espanya, però sobretot també a Europa, és a dir, en quina situació ens trobem a París, que en aquests moments estan tancant bars i restaurants, en quina situació ens trobem a Berlín, etc. Per tant, una situació que és cert, que s'havia vingut treballant des de feia setmanes, estava ja madura, es va portar al Procicat, però en aquests moments el que sí, després de decisió llarga durant tot el dia d'ahir, la nit d'ahir, jo crec que de comú acord el govern decidim que és millor congelar, hibernar ara una mica durant uns temps, unes setmanes aquesta decisió per poder prendre-la després en la millor de les condicions. Li anava a preguntar això. És un sector que ha d'assumir que potser no podrà obrir durant mesos? És a dir, a llarg termini, amb quin calendari treballen? El llarg termini és complicat des d'un punt de vista, sincerament, i això sí que m'ho han sentit dir moltes vegades, que la pandèmia és bastant imprevisible, és molt dinàmica, i nosaltres ara maneguem dades, és cert, maneguem dades i prediccions no a llarg termini, sí a curt, aquestes prediccions no són bones. Nosaltres sabem que les dades d'avui seran pitjors que les d'ahir, això ja ho sabem, però és que les de demà seran pitjors que les d'avui i sabem perfectament que les que ens venen d'aquí una setmana no seran bones dades. Per tant, des d'aquest punt de vista, també hem d'estar molt atents a com va evolucionant tota la part assistencial, és a dir, com van evolucionant les nostres UCIs,
com van evolucionar els nostres llits convencionals dels diferents hospitals des del punt de vista de veure com, d'alguna manera, aquests increments dels últims dies es tradueixen o no en una pressió assistencial. Clar, i en aquest sentit, si per la mateixa raó del cas de l'OSI, i si vostè diu que les dades que vindran ja tenen clar que no seran millors que les que tenim, sinó seran pitjors, per exemple, tirar enrere, marxa enrere en alguna de les mesures aplicades al món de la cultura, com l'aforament al 70%, això ho tenen sobre la taula, doctor? Nosaltres no tenim ara una mesura específica sobre la taula, això sí, les tenim totes, des d'un punt de vista, precisament, de veure quina és l'evolució real de la pandèmia i de les xifres. Si les xifres van més malament, tots sabem quines són les mesures. Són mesures, bàsicament, de restricció de la mobilitat. Aquestes són les mesures. Però en aquests moments també és cert que no estem en aquesta situació, no ho estem, però tampoc el que no volem és posar més fuel a la màquina. No volem posar-li més benzina a la màquina perquè, d'alguna manera, el que hem d'intentar és preservar aquestes xifres. Sabem, insisteixo, que incrementaran, que augmentaran durant uns quants dies, unes setmanes, però des d'aquest punt de vista hem d'anar prudència. El criteri de prudència és el que ens ha marcat en aquesta decisió. Jo els hi vaig dir, escolti, si haig de prendre una decisió, la prendré. Si en aquest sentit, i també l'assumeixo, doncs explico que no és el millor moment i des d'aquest punt de vista també arribem a un acord i a un consens entre tots els membres del govern, doncs també ho faré, i ho he fet, i des d'aquest punt de vista també doncs haig d'explicar-ho. Clar, sí, efectivament, eh? Vostè ho va dir, jo assumeixo tirar endavant una mesura i si cal tirar-la enrere. El que es queixava el sector és que com que ja venien, no?, d'una situació del juliol que també va anar una mica així, no?, de neveres plenes i després no poder obrir, no sé si vostès pensaven que això ja era... Això ho vam viure, eh?, al principi, sobretot de la pandèmia, no?, quan ja es va començar a obrir, d'anar endavant i enrere, i això semblava que era una etapa superada, doctor Gimón. No ho ha estat superada, en aquests moments aquesta és la pròpia demostració, no ha estat superada, estàvem realment, no en aquests moments, encara no havíem pres aquesta decisió, perquè fins que no està doncs, publicada no s'havia pres, però sí que és cert que s'havia treballat molt i s'havia ja portat a Procicat. Hi havia alguns elements encara per decidir després del Procicat, alguns elements més tècnics, però aquí, repeteixo, ha imperat o impera el criteri de prudència, que no vol dir el retirar definitivament aquesta mesura. O sigui, jo, la veritat sigui dita, i és una de les coses que més desitjaré, que la vida l'anem normalitzant al màxim possible, convisquent amb aquestes xifres d'infecció i amb aquestes taxes d'infecció que en aquests moments tenim, però que no ens superin, que no creïn, d'alguna manera, un problema assistencial. També hi ha un altre element que l'hem de tindre... Perdoni, digui. No, digui. Un altre element que també hem de presentar... Un altre element que també hem de tenir present és que les mesures les hem de saber explicar, i potser no m'he sabut explicar-la suficientment bé, i també ho han de saber entendre doncs, la ciutadania, també els professionals sanitaris, aquest és un punt molt important, perquè ara els hi demanarem un esforç durant aquestes setmanes vinents, durant aquests dies vinents. També en aquest sentit és important doncs, que aquestes decisions estiguin ben compreses, ben explicades. En aquest sentit, doctor Gimón, avui la Fundació Galatea presenta el resultat d'una enquesta que diu que el 42% dels metges se senten més cansats i menys preparats per fer front a la segona onada i que un de cada quatre s'ha plantejat fins i tot abandonar. Sí, ho sé. Ahir a la nit me les van estar passant. Hi ha, a més, diferències... Perdó, disculpi'm. Hi ha diferències també entre atenció primària i hospital, i aquí també s'ha de veure. El món hospitalari va tindre una pressió molt important durant la primera onada. En aquesta segona onada, evidentment, està doncs, també amb pressió, però no tanta com atenció primària, que des d'aquest punt de vista, doncs, tant a la primera onada va ser doncs, un dels pilars per poder donar resposta assistencial a la pandèmia, però recordem que des del que és el desconfinament, des de la represa, precisament tot l'increment que hi ha hagut, pràcticament doncs, una bona part s'ha assumit des d'atenció primària. Aquí hi ha, com dèiem, un cansament, una situació d'estrès, una situació
de molt cansanci, cansanci sobretot mental i fatiga mental. I després tenim el cas especial de Lleida, doncs que aquí sí que és tant l'atenció primària com el món hospitalari perquè va patir l'embat del primer rebrot molt important en aquesta segona onada. L'índex de rebrot, ho deia vostè, és molt alt pràcticament a tot Catalunya, menys algunes comarques del Pirineu lleidatà. Vostès també continuen anunciant cribatges massius a Cervera demà i dissabte. Sí. A partir de quin índex vostès es plantegen? Perquè com que hem parlat tant, no?, de si hi havia d'haver un índex homogeni o no, algun municipi o alguna zona que la preocupi expressament, tenen clars a partir de quin índex prendran alguna mesura relacionada amb la restricció de la mobilitat, més enllà de les que ja hi ha? Bé, el que són els índexs i els indicadors, blanc, negre, positiu, negatiu, jo sé que això sempre agrada molt, però sempre és una combinació, i m'ho han sentit dir moltes vegades, d'indicadors. Si vostè el que pregunta és si estem propers a aquells 500 que es parlava des del Ministeri o en l'acord del Consejo Interterritorial, estem encara molt, molt lluny, estarem ara aproximadament a uns 250, estem, per tant, molt lluny. Però també sí que és cert que aquí hem de mirar altres combinacions. Per exemple, hem de mirar quina és la velocitat de propagació, que en aquests moments és de 1,2, és, per tant, superior a l'1, que el que ens indica que cada 10 persones infectades té capacitat d'infectar-ne a 12. També hem de mirar un indicador en aquest sentit molt positiu o positiu, que és el percentatge de persones que estan infectades, que per tant entren, entre cometes, en les xifres, en els indicadors, que són asimptomàtiques i que des d'aquest punt de vista estem al voltant del 60% a tot Catalunya. Vol dir asimptomàtiques, vol dir o bé que s'han detectat a partir d'un cribatge asimptomàtic o bé que són persones que a partir dels casos detectats són contactes estrets. Aquesta és una dada sempre molt important perquè vol dir que d'alguna manera estàs detectant aviat, vol dir que aquestes persones, si fan bé aquesta quarantena, si fan bé l'aïllament, doncs trenquen cadenes de transmissió. I també, i si se'm permet, ho dic també per anar temperant els indicadors, és a dir, que no són bons, és a dir, no estic posant-li aigua al vi, però sí que és cert que, per exemple, nosaltres d'una setmana per l'altra hem pujat alguna més de 1.000 casos d'infectats en una setmana. És a dir, de passar dels 7.000, on dèiem 1.000 diaris, hem passat a més de 8.000. Però també hem de tenir present que quan tu fas aquest creixement d'unes 1.000, d'uns 1.000 persones, 1.000 persones infectades, si nosaltres mirem també el número de PCRs que estem fent de més, que són unes 20.000 PCRs més, és a dir, estem buscant molt més, 20.000 PCRs més d'una setmana a l'altra, si nosaltres esperem aquest 5-6% de positivitat de cada una de les proves o del conjunt de proves que nosaltres fem, ens surten aquestes 1.000 persones de més que estan en aquests moments entrant, si es permet la paraula, quan parlem de persones entrant a les estadístiques. Ho dic també des del punt de vista d'anar interpretant aquestes dades, que és cert que creix la taxa d'infecció, però també és cert perquè busquem molt, ens preocupa aquest índex de rebrot i aquesta velocitat, que també van en part relacionades, i sobretot ens preocupen alguns altres indicadors i algunes corrents que nosaltres estem veient a curt termini, perquè sempre parlem de curt termini, i què ens està passant, sobretot, què ens està passant a Europa, què està passant a França, què està passant en aquests moments a Roma i al sud d'Itàlia, què està passant a Escòcia, què està passant a Anglaterra. I per acabar, doctor Gimón, el tema dels tests ràpids, que és una qüestió que també l'última vegada que ara vam parlar va dir que ja disposaven, que estaven valorant quan, en quin sector, quins posen en marxa, li dic perquè, i per tornar a acabar amb l'oci nocturn, aquesta seria una eina realment útil perquè, sí, per poder recuperar la normalitat en molts esdeveniments i també, per què no, per l'entrada, no?, a locals d'oci, per exemple. Bé, des d'un punt de vista a l'informe de la Comissió de Diagnòstic Microbiològic del Servei Català de la Salut ja està feta, per tant, sortirà d'aquí ben aviat. El que està clar és que aquests tests són molt útils en persones clarament simptomàtiques, amb molta càrrega viral durant els 5 primers dies de manifestacions clíniques, de sintomatologia. També ho són perquè hi ha persones amb menys símptomes, més pauses simptomàtiques,
Per tant, sabem perfectament que la podrem utilitzar com a eina diagnòstica en els centres d'atenció primària i en els centres també, evidentment, hospitalaris i serveis d'urgències. Estem en aquests moments avaluant a través de, també de diferents estudis i doncs, estem avaluant la seva sensibilitat, la seva especificitat, ja com un test més de cribatge per un test més per persones asimptomàtiques. De totes maneres, el que no ens plantegem com a departament és la situació d'utilitzar els tests com a, si es permet, la idea de passaport, és a dir, puc passar, no puc passar. Aquest no és un dels elements en el que nosaltres ens plantegem a l'ús d'aquests tests. Doctor Gimón, insisteixo, gràcies per posar-s'hi aquest matí i bon dia. Gràcies a vostès i reconec que estic que realment sento la situació en aquests moments que estan patint les 40.000 famílies que depenen de tot aquest sector, que possiblement amb les mesures que nosaltres posàvem no totes 40.000 podrien tornar a l'entorn del treball, però sí que realment és algú que em neguiteja i que ho he estat rumiant molt durant aquestes 48 hores. Es nota. Gràcies, doctor Gimón, insisteixo, i bon dia. Bon dia. El secretari de Salut Pública entomant una decisió que ell mateix reconeix, no? I això també, no sé, també és de...